sobre qui s'enamora mitjançant un missatger. En la tria del missatger caldrà posar els cinc sentits, car ell mostrarà el vostre enteniment i d'ell dependrà, en gran manera, l'èxit o el fracàs de l'amor, la seua ocultació o el seu escarni. Ha de tenir disposició i enginy, saber endevinar allò amagat, entendre tots els senyals, ser distret, lleial, complidor dels compromisos i bon conseller. En aquest menester sovintegen els criats, els quals, per ser tan joves, pel parar malagradors o per anar espentolats, no poden despertar sospites. També persones respectables, pietoses i d'avançada edat són bons missatgers, perquè per raons distintes tampoc no mouen suspicàcies. Cal fugir de dona vella carregada de bastó i rosaris, tota vestida de roig com també de curanderes, d'aplicadores de ventoses, de venedores ambulants i tragineres d'objectes diversos, de pentinadores, de ploraneres d'enterraments, de cantants i mestres de cant, de tiradores de cartes que van d'ací cap allà portant comandes, de filadores i teixidores i d'altres oficis per l'estil. He conegut dos amants que per esquivar aquests perills empraven com a missatger una coloma ensinistrada. La coloma de la pau i de l'amor ha estat sempre l'escollida missatgera. Una coloma portà la bona nova i damunt de l'esperança deixà caure el ram verd de la vida i l'alegria que l'únic Déu a Noé havia promès. També jo a la coloma li confie les cartes d'amor que ara t'escric. Mira, doncs, estimada a l'horitzó, al vell mig trencat per un revolt que et du segur entre les plomes, lligat i bategant el meu desig. En la unió amorosa no t'assadolles mai. Com més veus, més set tens. Sempre et queda un regust a poc, una necessitat de sobrepassar els límits. El foc de la passió t'abraça i estàs segur, constant en el teu amor, de vèncer la mort. Jo voldria, amb esmolat coltell, obrir-me el cor i guardar-te dins i sentir-ne la tremor i cosir-me acuradament i lentament el pit. Jo et servaria, hostessa d'amor meua, fins a la resurrecció del fang i de la carn que ens darà la glòria el dia del juí. Tota la vida i tota la mort junts, donant sentit a la pols, llum a la tenebra, junts dins el cor i dins la tomba. Com seria de bonic mostrar al món incrèdul temps i vida i mort d'amor i amar vençuts. Sobre la lleialtat. La lleialtat en l'amor és en tot temps i lloc una noble condició de la persona humana. Cal ser lleial i amb qui ho és. Més mèrit té ser lleial amb qui et traeix. Però per assolir aquest mèrit s'ha de ser ferm com la roca, generós, noble, magnànim, pacient. Encara hi ha qui manté la lleialtat quan res no s'espera, quan la mort o el destí han imposat l'absència de l'amat. Molts poemes canten la lleialtat d'amics i d'amants i ploren la traïció que avui els desuneix. Era el temps de la lluita i les idees. Era el temps dels llibres i dels càntics, dels amics i de les cites clandestines, mentre esperàvem el gest o la paraula que exigia l'ofrena generosa, temps d'amor, de desig i joventut. Desterrat ara a Xàtiva la vella, repassa els exilis de l'amor i pese en la balança dels records les lleialtats traïdes de l'amant i les constàncies enterques de l'amat. Sobre la separació. Un home savi va dir que la separació és germana de la mort. La separació momentània o curta no passa de crear desassossega el cor de l'amant. Però si aquesta és provocada per qualsevol obstacle que impedeixi la trobada, el pesar i la tristesa són més grans. A més de la separació,
diguem-ne estratègica per a no fer parlar, hi ha la que és conseqüència de l'atzarosa fortuna. Un bon amic meu que vivia a Almeria va haver de venir a Xàtiva per resoldre uns afers i es va instal·lar a casa meva. No pensava en cap altra cosa que en l'amor que havia deixat allà i no tenia cap altra obsessió que tornar-hi com més aviat pogués. Ves per on dies aquells d'agitació que el senyor de les illes atacà el senyor d'Almeria i amb la guerra es tancaren els camins i la mar era vigilada pels vaixells. Aquell rigorós hivern, redoblada la seva tristor per no poder regressar, va estar a punt de morir de pena. Els versos que venen a continuació parlen d'aquesta enyorança i pertanyen al refugi per al desig vençut. El jardí m'acull de matinada, blanquinós de la rosada de la nit. Passege trepitjant vitralls de gel i deixa la petjada dels meus peus a l'estora atapeïda de miralls. Les volves daurades s'espolsa lentament quan es fon la mimosa en veure el sol. El rosinyol ve a l'ajuda d'arbres i fonts perquè el cor s'alegre amb el nou jorn. Jo, però, porta el cor ben nuat als turmells del meu enamorat, com el cep acompanya el presoner, arrossegant-li la tristesa vora els peus, com l'ombra que el segueix per tot arreu, cercant la nit per sentir-se'n alliberat. Si la seua ufanor no torna més, si el seu pit no descansa al meu costat, si els meus dits no li esbullen els cabells que volten rierols de blanca mel, moriré de tristor aquest hivern. Epíleg. Ací acaba el tractat que per complaure't he escrit. No he sabut estar-me d'incloure-hi les coses de què solen parlar els poetes i així mateix ho he intentat de fer amb les característiques que els són pròpies. És clar que he estat hiperbòlic en el tractament de la desesperació i altres estats i sentiments de l'ànima. També he utilitzat la imatge de la pluja i les llàgrimes del plor que pot calmar la set i d'altres metàfores molt emprades pels poetes. Són fingits, per descomptat, l'insomni o el dejuni absoluts, perquè tot té un límit, fins i tot en l'amor. Tanmateix, sempre he parlat de veritats que ningú no podrà contradir. Si he contat coses de persones per mi conegudes o d'amics que han traït la meva confiança, ho he fet encobertament i sense revelar-ne els noms. Sé amb certesa que alguns dels meus enemics blasmaran que jo hagi ficat la meva ploma en una obra com aquesta i diran qui li mana de ficar-se on no el demanen. Això no és cosa que ell sàpiga fer. No he de consentir, però, que ningú no m'atribueixi intencions que no he pretès amb aquest treball. Bé sabeu que he pogut escriure aquest tractat malgrat la situació en què em trobe, exiliat a casa meva, lluny, en la meva pàtria, acorralat pel destí, malmirat pels mesquins que manen, patint la traïció d'alguns amics, sense diners ni poder, pensant sempre de tirar endavant la meva família i els meus fills, desesperat perquè ma casa torni a ser ma casa i puga habitar-la amb els meus. Sols espere allò que decidisquen per mi els desitgis, els designis de l'únic Déu. No vull la disfressa de la víctima ni faré un penó de la injustícia. He fet de la força el meu castell i de l'ànim el treball, el meu escut. Sense negar a cada cosa el seu valor m'estime sobretot la independència. Allò que se'n va que siga enhorabona, si el que hi resta em permet ser jo mateix. Ahir ja és passat, el demà no és vingut, i en viure aquest moment se'n fuig. Si tot s'esdevé d'igual manera, no hi trobe raons per a la pena. Plaça del Collar de la Coloma, de Vicent Andrés Estellés, llibre de Xàtiva. Et veig al cel, corona astral, zodíac, plaça del Collar de la Coloma, assumpta entre palmeres i coloms que han sortit de la cova sols per acompanyar-te.
Et veig al cel, intacta, preciosa, amb la quieta vivacitat dels teus dies, les persianes caigudes a la porta de les cases, les cortines, una olor de foc de llenya als balcons, les finestres com en un quadre antic. Assumpta ja dels dies i dels seus assumptes, et rememore, et veig, et contemple. Ets plena de gràcia, plaça, és plena d'olor de nards ocults i fragàncies noves d'alxups i de cisternes. Déu et salve, plaça del collar de la coloma. Déu et salve i et preserve aquesta pau humil, el gran sossec d'aquestes nits, amb un paller d'or al centre del collar. Enyor de Xàtiva, de Vicent Andrés Estellés, del llibre de Xàtiva. Arriben a la fi els dies que hem viscut a Xàtiva, tu i jo. Arriben a la fi. Molt els recordarem i molt enyorarem amb un fons de guitarres humides aquestes hores clares, aquest cel de coloms, aquest no-res, açò. Recordarem tu i jo els matins plens de fulles i teuladins rabents i juganers, els migdies d'una aigua de pupil·la quieta, els capaltats de branques confidents i benignes, la nit del vell veret, el riu de la muralla, la porta dels agermanats, la del lleó, aquests minsos minuts que ens deixaven tan rics. Dintre la nit seguirà brollant una font. Els remorosos arbres de l'albereda, els geranis, el temple polsós, el dia del Vallès i les pedres antigues, les fonts que inventen músiques propícies, les places, els llocs on tu i jo fórem el matrimoni vell. El dia patriòtic de l'aplec, tu i jo dintre de les banderes i d'escrits, les amistats honestes per a tota la vida, la cova dels coloms, el carrer blanc, la plaça del collar de la coloma, i a les nits, en tornar a casa, la copa al bar, tot allò, tot açò. Plegarem els records com una roba i darrerament, com qui ajunta les mans al baix ventre, tancarem els ulls, tu i jo, i encara hem de seguir veient, dintre la fosca, muntanya amunt, els arbres i les pedres rostides del castell.